Onar us recomana per aquest cap de setmana que aneu al cinema. I al cinema on? Doncs que comença a l'Àsia Festival Fest, organitzat per la Casa Àsia, on comencen les pel·lícules de Citizen of Kin, dirigit per la directora Park Jong-joo, El Fenòmena. Després també hi haurà altres pel·lícules asiàtiques als cinemes Girona, i també a les plataformes hi haurà un apartat amb pel·lícules asiàtiques a Filmin i també en el canal de televisió BTV. Hi haurà taules rodones, conferències i a més hi haurà una convocatòria dirigida a directors, a productors i a estudiants de cinema que puguin presentar els seus documentals i els seus llargmetratges. Llavors hi haurà aquesta convocatòria i després, un cop es faci la selecció, seran per properes edicions. Onar també us recomana que aneu al Museu Etnològic i de Cultures del Món. Per què? Perquè faran diferents espectacles, també organitzats per la Casa Àsia, que faran uns cicles de poesia, de música, i seran relacions entre Àsia i Barcelona. Aquest dissabte, a les 7 de la tarda, hi haurà el primer espectacle, que es diu Del Ganges al Mediterrani, un espectacle que connecta la dansa i la poesia amb la coreògrafa i ballarina Sherar Shih, guanyadora del Premi Crítica del 2023, i després les altres actuacions, una serà al novembre i l'altra al desembre. Llavors, Onar us recomana que si us agrada l'arquitectura o simplement que us hagués agradat veure aquella casa que dius, ostres, que maca, però l'interès de poder-la anar a veure i no heu tingut l'oportunitat, doncs aquest cap de setmana hi ha el 48 Open House. Què vol dir això? Que hi ha portes obertes a molts edificis, moltes cases, molts edificis emblemàtics on podreu, per exemple, anar a la Real Acadèmia de Ciències i Arts de Barcelona. També podrem veure a l'edifici modernista de Casa Rius, on també podreu anar a l'Arc de Triomf, que heu passat milions de vegades, però podreu entrar per dins i anar a les torres i entrar per la part de dalt, realment amb una explicació molt interessant, també el Cilindre d'Horta o la Torre d'Aigües del Tibidabo. També Onar us recomana que encara tenim amb nosaltres fins al mes de novembre, fins a finals de novembre, el Manifesta 15. Què és Manifesta 15? Doncs és la Bienal Nòmada Europea, que aquest any és un festival que es fa cada 2 anys i aquest any és a Barcelona. Llavors, que està dedicada a la cultura contemporània, al foment del canvi social positiu a través de l'art, de l'urbanisme, del disseny social, de l'arquitectura i de la participació comunitària. Aquesta edició es posa focus a la sostenibilitat personal, social i ambiental. A on fan Manifesta 15? Doncs es fa a l'edifici de les Tres Xemeneies a la Sant Adrià o també a la Casa Gomis al Prat del Llobregat, també a Granollers, també a Sabadell. Bé, a molts espais que realment és molt interessant. Esperem que tingueu un bon cap de setmana i sobretot a disfrutar.